La màquina automàtica de segellat de llaunes utilitza el mètode de correcció de la desviació, de manera que la màquina té un rang d'aplicabilitat més ampli, especialment una cinta de mida gran. I la estructura és raonable i estable, còmoda i ràpida i alta eficiència de producció. Adopta un sistema de control PLC i un funcionament de l'interfície de pantalla tàctil, que és senzill i clar d'utilitzar. El cargol d'alçada de la cinta es pot ajustar ràpidament, corró de pressió de silicona de qualitat alimentària, bona resistència al desgast. La màquina amb bona adherència i suavitat és un equip d'embalatge ideal per a aliments.